Jo us dic de veritat que si porta 5 o 6 o 7 anys fent-li els comentaris, cada dia li ha vist una progressió i no és un ofici, no va a poder viure del cavall, són molt poquets els que poden viure del cavall, però podrà disfrutar-lo i els dic de veritat que val la pena. El que no ho ha provat no ho sap. El món del cavall és molt ample i molt satisfactori quan se construï el que Tiene turbetes, Ahí està el cavall molt ben col·locat, cavall a la banquera. En les paraules tècniques de la part d'Andalusia no li diria cavall, li diria caraca. Però bueno, estem en València. Es que no se lo he hecho que por todo. Fent del círcul de 5 metres, buscant flexionar el cavall, buscant-li que la columna vertebral agarre curvatura. Ahí està molt ben comptat. Són la família, són la família. No estan llogats. A ver, pues igual que igual que antes. Ese apoyo sobre la dreta. Don la cara. No te lo matéis que antes. Calor, Ahí el tenim passos arrere, buscant la rectitud del cavall. Ahí el tenim, mitjos passos arrere i un 5 de pas. Ahí està, mitja volta sobre els posteriors al pas. Va, que s'anima, que s'anima. Cavall, això és dinamita pura. Està a querer. Està molt pendent. Ahí està, i mitja volta, sí senyor. Això és dinamita pura. No sé, soy yo. Si soy yo me calle, Estos cavalls normalment endarreren moltes voltes, el meu adeu és prou desagradable, els molesta. Pues parece que bien. ¿Y ustedes qué han sacado? Círcul, espadas en l'interior, el formato ja de pirueta, pas.